La pandemia del COVID-19 ha empezado a afectar a prisiones, cárceles y centros de detención de inmigrantes, así como a residencias de ancianos, hospitales psiquiátricos y otros centros de reclusión. Hay un gran riesgo de que afecte a las personas más vulnerables acogidas en esas instituciones. Las autoridades deberían examinar caminos para liberar a aquellos que son particularmente vulnerables al COVID-19, como los reos enfermos y los mayores. Resulta en estos momentos imprescindible proceder a una drástica reducción de la población encarcelada para las personas clasificadas en segundo grado que puedan ser progresadas a tercero porque hubieran demostrado ya buena conducta con permisos anteriores o los clasificados en el 100.2, así como una excarcelación de las personas que padecen graves patologías de la salud y personas de 70 o más años de edad. El Covid-19 no fa distincions, però les seves conseqüències socials sí. Aquests dies la resposta comunitària no pot deixar enrere les persones privades de llibertat. Elles formen part de la nostra comunitat i estan exposades a un alt grau de contagi. No poden estar al costat de les seves famílies i tampoc poden articular mesures d'autoprotecció. Per això instem les institucions penitenciàries a que facin cas a les recomanacions internacionals que aboguen per reduir dràsticament la població de persones recluses. Aquestes persones podrien beneficiar-se d'aquestes eines jurídiques que fan que persones malaltes, persones de més de 70 anys, persones que ja estiguin en segon grau i hagin gaudit de permisos, accedeixin a aquest tercer grau. Per això, des de la Comissió de Defensa del Col·legi de l'Advocacia, ens sumem a la campanya Tercer grau a casa. Som-hi! Excepcional en què ens ha tocat viure, en el que estem adoptant mesures sanitàries preventives especials per a la nostra protecció, entenem que això hauria de ser extensiu també a homes i dones que es troben en centres penitenciaris, especialment aquelles persones que ja han gaudit de permisos, gent gran o gent amb malalties greus. Entenem que aquestes persones haurien de poder realitzar el confinament en els seus domicilis. De quin tipus de societat i de quin tipus d'administració estaríem parlant si tenim la possibilitat no ho féssim? A l'actualitat, des de les entitats de drets humans creiem del tot imprescindible que aquelles persones que ja estiguin gaudint de permisos penitenciaris, aquelles persones classificades en tercer grau o bé les classificades en segon grau que tenen la possibilitat de progressar, siguin posades immediatament en llibertat per poder passar el confinament a casa. Aquesta mesura va en la línia de les recomanacions efectuades per les autoritats sanitàries que demanen la reducció dràstica de la població penitenciària per minimitzar els riscos de la crisi del coronavirus. Des de Justícia i Pau volem expressar la nostra greu preocupació davant de la situació dels centres penitenciaris en aquest context d'epidèmia. Volem demanar a les autoritats penitenciàries catalanes i estatals que adoptin totes les mesures necessàries per alliberar el nombre màxim possible d'interns a través de la llibertat condicional, el tercer grau, la suspensió de penes curtes i tota la resta de mesures que es puguin aprovar per reduir la població reclusa. Bueno, en realitat el que volem les famílies dels presos és que els nostres familiars privats de llibertat tornin a casa per poder cuidar-los amb tot el nostre carinyo. És el que sentim en aquests moments. La situació de confinament en què vivim és totalment ineficaç quan falta l'espai, quan la convivència és forçosa, quan s'incrementa el risc de contagi i quan no hi ha possibilitat d'accedir fàcilment a la sanitat pública. Aquesta és la situació amb la que s'està visquent actualment a les presons. Com a Associació Catalana per la Defensa dels Drets Humans, exigim que de forma urgent s'agilitzin i s'ampliïn els permisos penitenciaris per tal de reduir la població que en aquests moments està empresonada.